A Mendeley podem afegir les referències manualment. Per a fer-ho, hem de clicar a l'opció File, Add Entry Manually. Se'ns obrirà una finestra on haurem de completar les dades del registre de forma manual. Fixem-nos que és molt important que cliquem a l'opció correcta de Type, perquè d'això dependran les opcions que apareixeran per a completar. Com més completa sigui la informació que omplim al registre, millor seran les nostres referències quan les afegim als nostres treballs. En acabat, cliquem a Save i el registre s'incorporarà a All Documents, passant així a formar part de la nostra biblioteca.